687 per Miquel Escolà i Pau Marzà amb el dorsal 931. Són els corredors que configuren, com dèiem, aquesta escapada, una escapada que ara ja porta 2 minuts de diferència amb els seus més immediats seguidors, aquest grupet de 9 unitats que anava al darrere, que ha vist ja com aprofitaven i apretaven de debò i finalment no ha pogut retallar més i s'han deixat cap al darrere i 2 minuts de diferència és la que hi ha del cap de cursa en aquest grup perseguidor. Com dèiem, ja 27 de l'arribada, ara ja 25 de l'arribada i esperant doncs el que serà aquest final d'aquesta volta ciclista a la província de Lleida en uns instants, aquí ja a la població de Lleida, aquí al barri de Pardinyes, avui també, doncs, com dèiem, amb el suport de l'Ajuntament de Lleida, la Paeria. Continuant aquesta escapada, continuant a menjar aquests darrers quilòmetres, apropant-se ja gairebé 18 quilòmetres per l'arribada i esperant, doncs, a veure què és el que pot passar en aquest grupet de 12 que van al capdavant. El darrere grupet de 9 que s'ha perdut en el temps, que no s'aproxima ni molt menys perillosament al que l'escapava, i el darrere un grup del pilot, que resta del pilot, perquè s'ha trencat materialment tota la cursa. L'última referència el situàvem a més de 5 minuts del cap de cursa. Atenció, perquè podien estar retallant en els darrers quilòmetres, però molt lluny de buscar aspiració, buscar qualsevol cosa de cara al final d'aquesta prova, que és a punt ja de finalitzar. Ara mateix ja per al final de la prova, 16 quilòmetres, continua tot exactament igual, continua tot exactament igual. Recordem que de moment al capdavant aquell grupet que marxa no hi va el David, el Josep Ramon Graells, van corredors importants que repassarem tot seguit, perquè són corredors que jo diria que són els que en definitiva ja apuntaven al començament com a possibles corredors al capdavant de guanyar aquesta prova. Genís Soriano amb el dorsal 3, amb el dorsal 15, Marc Cayuela del Color també, igual que el corredor Genís Soriano, Juan de Dios González de l'Ilerdense, del José Antonio González de l'Inverse Herman, després hi ha el Josep Betaló, un dels corredors que també s'ha de tenir molt en compte, el Marc Vilanova també del CKT Juan Montón, també l'Oriol Raya del Control Pack, José Guillén del Gimón Cycling, el dorsal 174 és Arnau Soler del Caja Rural, l'Adrià Moreno, també del Control Pack, un corredor que també s'ha de tenir en compte. I atenció, Miquel Escolà i a Pau Marzà, que són els dos altres que anaven a aquesta escapada. Són corredors que d'aquests 12 n'hi ha 6, que òbviament amb un sprint poden fer molt de mal, que destacant aquest sprint que apuntaríem a la... Ja vien i Bèrsim, homes que després han arribat a professionals i que curiosament cap d'ells ha guanyat la volta a Lleida. Imagineu-vos quin nivell tenia aquesta volta a nivell amateur. Una volta a Lleida que, curiosament, el calendari situava darrere de la Volta a Tarragona, una setmana posteriorment, i justament diumenge passat acabava la Volta a Tarragona, també, que se recuperava en guany. És a dir, curiosament, amb allò de les casualitats se situa el calendari gairebé igual. Quines casualitats tenim al món, eh? Sí, perquè fa uns anys el que teníem de bo és que hi havia moltes curses, hi havia moltes proves per etapes, i clar, les organitzacions intentaven doncs, que agafessin, sempre que fos possible, el bon temps. Aleshores hi havia una acumulació de proves que seguien pràcticament sense solució de continuïtat a partir del mes d'abril-maig, i el mes de juny és quan s'ajuntaven, com molt bé dius tu, la Volta a Tarragona, la Volta a Lleida, també hi havia la Volta a Navarra, si no recordo malament, estaven totes per allà ficades. I, bueno, com podien, doncs els corredors anaven a totes les que podien. Parlem d'avui. Quina escapada, quins guineus que van a l'escapada. I quins noms. Els Betalú i companyia doncs són del milloret que tenim al nostre país. Segur que tindrem una arribada francament espectacular. Bueno, esperem aquesta arribada, senyores i senyors. Gràcies, Jordi. El company Jordi, que a més ens trobem sempre a la Volta a Catalunya, allà corrent d'una miqueta.
ells. El vent que els bufa, els toca de cara, els va en contra de la marxeta. Ralentitza la marxa i 12 quilòmetres per al final. Encara no hi ha ningú que vulgui provar-ho, encara no hi ha ningú que sigui lo suficient valent. González, l'home de l'Ilerdense, que és un bon sprinter i que pot donar, òbviament, de cara al final també la sorpresa. Dorsal 21. En aquesta escapada, el dorsal 22, el seu germà, que s'ha donat ja la campanada en alguna prova de la Copa Espanya. Miquel Escolà, un corredor de la categoria Master 30, un corredor que es va situar en el capdavant, però que també de cara al final possiblement no tingui totes les aspiracions que puguin tenir els altres en l'esprint, però sí, també pot fer alguna cosa en els darrers quilòmetres. I tancant l'escapada amb el 931, Pau Marzà. Els grups, com dèiem, ja perfilant els darrers 8 quilòmetres per l'arribada. Tot exactament igual a l'escapada en grup, l'escapada que va entrant a relleus, que unes altres no acaben de dir jo me les doy, jo me les tiro, jo me tiro endavant, jo marxo en solitari, d'aquí no es mou ningú, i hem de veure què és el que passa d'aquí. Esperem aquests darrers 7 quilòmetres ja pel final, a punt, com dèiem, d'entrar el que és en els carrers de Lleida, aquesta escapada. Aquí haurem d'esperar i veure què és el que passarà, què ens demanaran aquests corredors que de moment marquen les pautes, les diferències en aquesta volta ciclista a la província. I com dèiem, entrant ja en aquests 7 quilòmetres per l'arribada d'aquest grupet de 12, continuen exactament igual, no hi ha canvis. Finals, 6 quilòmetres per la fi d'aquesta volta ciclista a la província de Lleida. Encara continuen aquests corredors al capdavant, continua la mateixa tònica i ja comencen a perfilar les primeres cases, més edificis. Es fan esperar els corredors, es fan esperar, però són ja entrant a Lleida, ara sí, carrers de Lleida, gairebé 5 quilòmetres per al final de la cursa. 5 per al final de carrera. A l'home del control pack, de moment encara no va ningú buscar, de moment encara continua el capdavant, 5 per al final, s'encara ja. El vent no ho tindrà en contra, que té l'avantatge d'entrar als carrers de Lleida i buscar el final aquí a Pardies, i haurem de veure què és el que passa en aquesta volta ciclista a la província de Lleida, en aquest final que som a punt de viure en els darrers 5-5-5 per l'arribada. La diferència s'està mantenint 3 quilòmetres per al final i el corredor de l'equip del control pack al capdavant de la volta a Lleida. Arnau Soler, senyores i senyors, pot emportar-se la volta a Lleida. Arnau Soler pot emportar-se la volta a Lleida. Sona 20 segons ara ja de cara a aquests 2 darrers quilòmetres. I atenció, perquè Arnau Soler, l'home del control pack, ha saltat a 5 de meta. Ara li està clavant ja els seus companys d'escapada. 20 segons de diferència. 20 segons que està marcant el corredor del control pack en els seus companys d'escapada. Arnau Soler amb el dorsal 16, el que serà el darrer quilòmetre per la meta, el darrer quilòmetre i mig. Aquí estarà Arnau Soler en uns instants, el tindrem aquí a la línia d'arribada. Arribarà l'home del control, buscarà la victòria final i buscarà si, òbviament, els seus companys d'escapada li permeten aquest final d'etapa. Atenció, perquè arriben les primeres unitats ja de Mossos d'Esquadra i això indica que al darrere, en uns instants, ha de venir ja els corredors. Atenció, si veiem en solitari o no, Arnau Soler. El veurem tombar en uns instants ja després de la rebla de Pardinyes, girant a la banda dreta i esperant aquest final de la volta ciclista a la província de Lleida. Arriba amb bandera groga, arriba en solitari Arnau Soler. El corredor amb el dorsal 774, el corredor que saltava, òbviament, de l'equip Caja Rural Seguros RGA, perdó, m'equivoco abans, Caja Rural Seguros RGA, Arnau Soler, un home que a més havia estat a la volta Castelló, el corredor Arnau Soler, i que de moment, senyores i senyors, amb molt aportem encara el primer home d'aquesta volta ciclista a la província de Lleida. Si arriba o no arriba, si està aquí o no està aquí, ho sabem tot seguit. Veurem de res si s'emportarà la victòria, si no ens equivoquem en aquests 20 segons de marge de confiança que li han donat en aquesta escapada. A 5 de meta, als carrers de Lleida, ha marxat en solitari, ho han vist els seus companys d'escapada, i ara sí, darrere d'aquí, cotxe de Mossos d'Esquadra, senyores i senyors, com dèiem, han d'arribar ja els ciclistes, han d'arribar ja els corredors que configuren aquesta volta ciclista a la província. Aquí està Arnau Soler, aquí està en solitari, pegat a la dreta, de color vermell, aquí arriba, aquí arriba, aquí arriba, aquí arriba, aquí arriba, el
propet de l'escapada, encara està lluny, no ve per darrere. Arnau Soler, disfruta, disfruta, Arnau, amunt, amunt, disfruta, tens temps, aixeca't i disfruta. Arnau Soler, l'home que s'emporta aquesta volta ciclista a la província de Lleida. Arnau. Adrià Moreno, perdó, Adrià Moreno, dorsal C79. Es va passar malament el dorsal abans, eh? Ja de grups i de nombre de corredors que vagin dintre d'aquests grups. Han sortit al voltant de 80 corredors avui aquí en aquesta volta ciclista a la província de Lleida del Parc. Un home que va ser de color taronja. I per tant, doncs, final també per al dorsal 124. El corredor que acaba d'arribar ara és Jordi Galindo, que encastava doncs, aquest grupet, que com apuntava a Vallavanxa era de 9 unitats i que venia al darrer. El dorsal 16 hauria de ser doncs, el corredor Marc Almeda, dorsal 16, a l'home del Color Gamba, el corredor que acaba d'arribar ara, o que està arribant en aquests instants, és el dorsal 16, el corredor Marc Almeda. Efectivament, aquí està Marc Almeda amb el dorsal 16. Moreno, la segona posició, a confirmar pels àrbitres de la prova, seria per Juan de Dios González, la tercera pel José Guillén de l'equip Gimón Cycling, la quarta Marc Cayuela, el primer sub 23 seria doncs, també Marc Cayuela, si no m'equivoco jo, després entraríem ja Pau Marzà, seria el cinquè, Josep Petalú el sisè, i així successivament, i com dèiem, doncs, el corredor Marc Cayuela seria el primer sub-23. El guanyador de la prova seria Adrià Moreno i per aquí, doncs, amb tota seguretat arribaria l'equip del control pack, portava dos homes davant des del darrere, que també venien corredors en aquella escapada. Per tant, seria l'equip del control pack el guanyador per equips a falta de la confirmació oficial. Però ara, quilòmetres, hem de pensar també que hi ha un intent d'escapada, com dèiem abans també de la... Ara tornaràs als xips. Adrià Moreno, sisplau, vine aquí. Felicitats. Adrià, l'escapada era complicada, no per la duresa dels últims quilòmetres, perquè era per tots igual, sinó pels teus companys d'escapada, que déu-n'hi-do els que anàveu al davant. Sí, sí, a davant. Hi havia un millor de Catalunya i una mica de cada equip, i sobretot al final s'ha de fer molt bo, i a tothom, el vent i la calor. L'etapa d'aquesta, o per dir-ho d'una forma, la volta ciclista de la província de Lleida, i també s'ha demanat que et vegi la gent una miqueta. Aquesta volta ciclista de la província de Lleida, la veritat que s'ha fet dura per a moltes conseqüències. Mira, arriba el grup del pilot, que déu-n'hi-do com van, això vol dir que indica... Dóna'ls-hi l'arribada, tu, home, va, a veure, fes de speaker, a veure si ets capaç de donar-los-hi l'arribada. Va, Adrià. Final, final, corredors, final, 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 amb el guanyador de la prova, mirant el seu sprint, i encara... Encara fa així amb les mans a Adrià, vull dir, encara els hi queden ganes d'esprintar. Bueno, millor. Han arribat amb forces.
Com valoraries tu el recorregut d'avui, final també pels teus companys d'equip? Aquí estan els companys d'equip del guanyador, d'Adrià Moreno, d'aquesta volta a Lleida. Te l'esperaves tan dur avui? No, el partit de la cara. Si hi hagués que dir, La gent no es pot explicar com un corredor marxa d'una escapada, arriba als darrers 2 quilòmetres i l'únic objectiu... I com dèiem, doncs, acaba d'arribar la bandera verda, que és el que ens dona el final de cursa final, i aplaudiment per aquest home que arriba en solitari. Final també per al dorsal 217. Es tracta del corredor Carlos Quintas. Classificat Adrià Moreno, segon classificat Juan de Dios González, el tercer José Guillén, el primer classificat de sub-23 Marc Cayuela, el primer màster sènior Miquel Escolà i guanyador per equips a l'equip del Control Pack, guanyador del Premi de la Muntanya, el corredor Arnau Soler, líder de les grans clàssiques, el corredor Josep Betalú, sisplau, al podi. La classificació de la muntanya, l'home que girarà aquest premi serà el delegat de la Federació Catalana de Ciclisme a Lleida, el senyor Jordi Puche, el guanyador del Premi de la Muntanya. Gent de Lleida, aquí arriba el lleidatà Arnau Soler. Escolà, primer màster sènior d'aquesta volta ciclista a Lleida. Josep Betalú, sisplau. Buscarem immediatament després del Miquel Escolà, buscarem, senyores i senyors, també el primer classificat de la categoria sub-23. Follower del Club Ciclista Camp Clar, el corredor Marc Cayuela. Lliura el premi el senyor Xema Alonso, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Lleida. Aquí està Marc Cayuela, guanyador de la categoria sub-23. Està aquí Betalú també. Podem, doncs, aquí arriba el primer sub-23 de l'equip Color. La pulsera que també arriba per al corredor, la pulsera QR de Siling Kode. El primer sub-23, Marc Cayuela. I després de la classificació general, per després imposar el mallot al líder de les grans clàssiques de la Federació Catalana de Ciclisme. Busquem el tercer classificat de la general, l'home del grup ciclista Guimona Cycling, José Guillén. Lliura el premi al Sergi Escobar, organitzador de la prova. Thank you.
el segon classificat. El delegat de la Federació Catalana de Ciclisme Lleida, el senyor Jordi Puigé, lliurarà el premi al corredor de la Societat Ciclista Ilerdense del Club de Lleida, Juan de Dios González. Aquí està el segon classificat de la general d'aquesta volta ciclista a la província de Lleida. Senyores i senyors, guanyador de la classificació general, guanyador de la volta a Lleida, el corredor del Control Pack, dorsal 179, Don Adrià Moreno. Lliura el premi al regidor d'Esports de l'Ajuntament de Lleida, el senyor Chema Alonso. L'acompanyen al pòdium per la fotografia, Juan de Dios González. Al pòdium, Juan de Dios González i també José Guillén, primer, segon i tercer de la classificació general. Després de la foto, els tres primers de la classificació d'avui, arriba el líder de la classificació general de les grans clàssiques, el senyor Jordi Puigé, delegat de Lleida, de la Federació Catalana de Ciclisme i vicepresident de la Catalana, imposarà el mallot de líder al corredor del CKT Mountain, Josep Betalú. Josep Betalú, recordar a tothom que el proper dissabte Isaac Gálvez i el proper diumenge la Pobla de Mafumet a les 6 de la tarda. Final d'aquesta volta ciclista a la província de Lleida. Un pòdium que ha posat doncs punt i final en aquesta edició, en aquesta volta que es volen tornar a recobrar el seu format de dies. Ha estat un plaer compartir amb Lleida la celebració d'aquesta volta ciclista i felicitar l'organització i a Sergi Escobar per la feina ben feta. Molt bona tarda, amics. Us ha parlat Carles Ferran. Dissabte que ve, recordeu, Isaac Gálvez a Vilanova. Diumenge vinent, també, carrera d'Èrit Sub-23, Màster 30-40 a la Pobla de Mafumet a les 6 de la tarda. Adéu-siau, molt bona tarda i a disfrutar del ciclisme.